Hola, molt bona tarda. Creix el nombre de ciutadans terrassens que marxen a l'estranger. Segons les dades de l'Institut d'Estadística, 3.656 terrassens viuen fora. Una xifra que representa un increment del 35% respecte al 2009. Més de la meitat són nascuts a Catalunya o a Espanya i la resta són immigrants que han tornat al seu país. Els expliquem de seguida, abans altres notícies al sumari. Tres nous tràmits urbanístics facilitaran la tasca d'esponjament al barri de Can Anglada. El projecte es debatrà al ple d'aquest dijous per donar compliment al conveni signat per Ajuntament i Generalitat. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha tractat prop de 1.300 casos en el que portem d'any. Can Anglada, Sant Pere Nord, Can Palet i Les Arenes, La Grípia i Can Montlló són els que registren més consultes. Han convocat a 12 terrassencs per preparar la World League d'hoquei herba. La selecció espanyola es concentrarà a Terrassa del 6 al 10 de juny, on hi ha previst dos partits amistosos contra Nova Zelanda. La crisi econòmica està incrementant el nombre de migrants. Actualment, uns 3.656 terrassencs resideixen a l'estranger. I no són únicament immigrants que tornen als seus països d'origen, ja que la majoria, un 51%, han nascut a Catalunya o a la resta de l'estat espanyol. Europa i Amèrica del Sud, els destins preferents. 3.656 terrassencs resideixen a l'estranger segons les dades de l'Institut d'Estadística i amb data 1 de gener de 2013. Representen un increment del 35% respecte al 2009. D'ells, 1.601 són nascuts a Catalunya i 270 a la resta de l'Estat. 1.526 persones són nascudes a un país estranger que és on actualment resideixen. És a dir, probablement la majoria han tornat al seu país de naixement. Dels terrassencs nascuts a Catalunya, les dades de l'IDESCAT no concreten el municipi concret, només les províncies, la majoria han emigrat a Europa. Segueixen com a llocs de residència preferents Amèrica del Sud i Amèrica del Nord i Central. El Vallès Occidental té 12.250 persones residents a l'estranger, una xifra que representa un increment del 36,8% respecte al 2009. A nivell general, Catalunya té 203.250 ciutadans vivint a l'estranger. La xifra s'ha incrementat en un 41% en aquest període. D'ells, el 34,7% són nascuts a Catalunya, mentre que el grup majoritari, 51,2%, han tornat al seu país d'origen, principalment a l'Amèrica del Sud. El municipi de Barcelona aplega més de la meitat dels inscrits a les oficines consulars, però hi ha altres poblacions que registren creixements del tant per cent de població que marxa a l'estranger molt importants si comparem 2009 i 2013. Així, Vic supera el 74%, Vilafranca del Penedès, el 64, Roses, també el 64, i el Vendrell, el 62,8. Ja n'hi ha una vintena de casos resolts en el procés d'esponjament de Can Anglada. De les 48 famílies residents als dos edificis en pitjors condicions i que s'han d'enderrocar, aproximadament la meitat ja estan reallotjats. Al ple de demà s'aprovaran tres tràmits més per continuar amb aquest complex procés. Per donar compliment al conveni signat entre Ajuntament i Generalitat per l'esponjament de Can Anglada, el consistori porta al ple d'aquest dijous tres tràmits urbanístics. D'una banda, s'aprova un conveni d'expropiació de dos pisos del carrer Sant Damià, propietat de bancs, resolt de mutu acord. De l'altra, s'aprova el projecte d'expropiació per taxació conjunta d'un bloc del mateix carrer. També s'aprova la proposta de conveni tipus de mutu acord per l'expropiació d'habitatges per mitjà de permuta amb habitatges de mercat lliure. Tot el tema de l'esponjament de Can Anglada és un tema molt complex i d'una feinada molt particular en cada cas. O sigui, cada cas té una situació concreta, els habitants tenen una situació concreta, alguns tenen dret a reallotjament, els altres no. Cada pis té una situació, doncs pot tenir una hipoteca o pot no tenir-ne, pot estar en una entitat financera o en una altra, la situació de cada persona és diferent. Llavors és anar negociant i anar tancant cas per cas. L'acord entre les administracions preveu actuar en una primera fase per buscar un nou habitatge a les 48 famílies residents en els dos edificis en pitjors condicions, el 255 bis i 257 bis del carrer de Sant Damià. En una segona fase realitzarà el mateix procés amb els residents dels 24 habitatges del bloc 198 del carrer Sant Cosme. A mesura que es vagin desocupant els edificis afectats, es procedirà al seu enderroc. De moment hi ha una vintena de casos resolts. La majoria de veïns que han de ser reallotjats accepten el trasllat als pisos públics de Torressana en règim de propietat i en alguns casos de lloguer. Tot i això, algunes persones afectades pel procés prefereixen quedar-se a Can Anglada i és en aquests casos quan es busquen habitatges en el mercat lliure.
I no deixem el tema de l'habitatge perquè l'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha fet un primer balanç de l'any. Fins a l'abril s'han atès 1.295 casos de persones i famílies amb problemes per pagar la hipoteca. Els barris de Can Anglada, Sant Pere Nord, Campalet i Les Arenes són els que registren un major nombre de consultes. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha treballat en 1.295 casos en els primers 4 mesos de l'any, dels quals el 45% estan vinculats directament a serveis socials. De tots els casos s'han obert 114 expedients i s'han tancat 196, molts d'ells pendents de l'any anterior. Sobre endeutament de lloguer, en el període gener-abril es van obrir 43 expedients. Els barris de Can Anglada, Sant Pere Nord, Campalet i Les Arenes, La Grip i Can Molló són els que registren un major nombre d'habitatges on l'Oficina d'Intermediació actua per les consultes que rep. Les entitats financeres més afectades per impagament d'hipoteca són Unim, Catalunya Banc i BBVA. És el balanç del funcionament del primer quadrimestre de l'Oficina d'Intermediació Hipotecària que l'Ajuntament de Terrassa va posar en marxa el 10 de gener de 2012. La nostra ciutat ha estat la primera en posar en marxa un servei d'aquestes característiques en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats. L'oficina atén gratuïtament les persones que es troben en risc de perdre el seu habitatge per no poder fer front al pagament de la hipoteca. L'oficina es va crear per acompanyar les famílies en els processos de desnonament, aturar-los i aconseguir, sempre que sigui possible, la dació en pagament i el lloguer social. A partir d'ara, els interessats en llogar una nau industrial a la comarca podran consultar les disponibles a través d'internet. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental ha elaborat un catàleg on recull l'oferta immobiliària als polígons. De moment inclou més de 700 ofertes en 17 municipis vallesans. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental acaba de publicar un catàleg online per donar a conèixer l'oferta immobiliària als polígons de la comarca. L'objectiu és fomentar l'ocupació dels espais industrials i terciaris que avui hi ha disponibles, una informació que fins ara no es podia trobar de forma unificada a internet. A la vegada es fa difusió i promoció del Vallès Occidental com a territori. El catàleg s'actualitzarà cada trimestre. De moment, inclou més de 700 ofertes en 17 municipis de la comarca. 550 són naus en lloguer, 170 en venda i 19 solars. Aquesta oferta representa prop d'una tercera part del total. Per això el Consorci s'ha marcat com a objectiu incrementar l'oferta per a properes edicions. El catàleg s'hi accedeix des de la pàgina web del Consorci per l'Ocupació, copevo.cat. Un cop allà, escollim el municipi que ens interessa i s'obre un document en PDF amb la informació de totes les ofertes. Hi ha una breu descripció, superfície, preu i telèfon de contacte. També hi podem veure vídeos i fotografies del lloc. Ser major de 18 anys, haver cursat formació professional i tenir ganes de millorar un idioma o conèixer altres cultures són els requisits per accedir a una beca Leonardo. Unes ajudes que serveixen per enriquir el currículum, però també l'autonomia i confiança dels joves. Fer pràctiques d'empresa a l'estranger és una manera de practicar idiomes, guanyar experiència i engreixar el currículum. Aquesta oportunitat és la que ofereixen les 17 beques Leonardo a estudiants o als que hagin cursat un curs d'AFP a Terrassa. Els que accedeixin a aquestes beques podran anar a països com Itàlia, Alemanya, Regne Unit i França. Les estades, d'un o dos mesos, van acompanyades d'una dotació econòmica per la manutenció, l'allotjament i el viatge. Vaig aprendre moltes coses, vaig conèixer altres maneres de treballar, sobretot. Vaig donar-me compte de moltes coses que potser si no surts a l'estranger no les veus, no? Per exemple, la importància de l'anglès és molt important. Estàs un mes visquent totalment així amb un idioma que has de fer servir i t'espaviles com sigui. Igual que t'espaviles doncs, per viure sol durant un mes, per menjar, per desplaçar-te, per tot. Perquè aquesta empresa va voler acollir-me a mi és perquè aquesta empresa vol introduir-se en el mercat espanyol o llatinoamericà. Terrassa participa en aquestes beques a través de la xarxa europea Co-Placements, impulsada per la Cambra de Comerç i el Consell de l'AFP. Hem comprovat doncs, que tenen, incrementen molt les seves possibilitats de trobar una feina un cop retornen, perquè aquesta experiència els millora moltíssim el seu currículum. Penseu que són persones que durant l'estada que han estat a l'estranger han estat practicant una llengua estrangera, han estat posant en pràctica tots els coneixements que van adquirir durant els seus estudis de formació professional i això és una manera que la gent doncs, pot millorar realment el seu currículum
I això és una cosa que es valora molt a les empreses. Aquests dies, els instituts de la ciutat imparteixen el taller Mouta per Europa per promocionar aquestes beques entre els estudiants. S'hi poden inscriure els majors de 18 anys. Hi ha temps fins al 28 de juny. Aquest matí, les cooperatives de cultura pràctica han venut al Mercadal els seus productes fets amb materials reciclats i en pocs minuts els han exhaurit. El projecte d'emprenedoria engegat per l'escola durant aquest curs ha estat tot un èxit. Aquestes són les dues parades de productes artesanals i fets amb materials reciclats de les cooperatives que han posat en marxa els alumnes de 5è de primària de l'Escola Cultura Pràctica. S'han instal·lat al Mercadal i en pocs minuts alguns articles s'han exhaurit per la bona acollida del públic. Al llarg de tot el curs, aquests alumnes han treballat transversalment el concepte d'emprenedoria fins a aconseguir crear i gestionar aquestes empreses col·lectives anomenades les petites coses i el taller de les il·lusions. Però darrere d'això hi ha tota una filosofia de que l'alumne no estigui assegut i sigui el mestre el que li ensenya les coses, sinó que ell que les descobreixi, les aprengui i que sigui emprenedor. O sigui, que sigui proactiu. Però fins a arribar al Mercadal han hagut de fer moltes coses, i entre elles buscar un nom, crear un logotip i també tota la paperassa. Sol·licitar un préstec de 150 euros, un per a cada grup, a Catalunya Caixa. Registrar la cooperativa al Patronat Municipal d'Educació i aconseguir el NIF, entre altres tràmits. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha seguit el projecte des dels seus inicis. Porten tot el curs treballant tot el que és la cultura emprenedora a l'escola i penso que és important que després de tot aquest treball puguin també sortir al carrer i puguin vendre tot allò que han fet, no? I que realment tot això que han fet els serveixi pel dia de demà per poder tirar endavant els seus negocis, i en un moment com el que estem és evident que és important que l'escola també es pugui treballar aquests temes. Cultura Pràctica és l'única escola del Vallès que s'hi ha apuntat al projecte d'emprenedoria impulsat des de la Diputació i amb el suport de Foment de Terrassa. El 6 de juny hi haurà una trobada de cooperatives escolars de la província a Barcelona i encara hi haurà una altra jornada de venda per alumnes i pares i mares de l'escola. Amb els beneficis després de tornar el crèdit i recuperar el capital invertit, es farà una sortida o un berenar. La seguretat a internet, aquest ha estat el tema de debat aquest dimarts tarda a l'Institut Torre del Palau. A la conferència s'ha alertat els joves estudiants sobre el perill que de vegades s'amaga darrere la xarxa. Cada minut 20 persones perden la seva identitat a internet perquè algú els hi ha robat, prenent el control dels dispositius digitals de casa seva. Per això, aquest dimarts a la tarda, la seguretat a internet ha centrat una conferència a l'Institut Torre del Palau davant la primera generació digital del centre, és a dir, els alumnes de quart de secundària que ja porten 4 cursos treballant amb les darreres eines tecnològiques. La xerrada alerta els alumnes de les xarxes organitzades per delinquir a internet, que usen eines que ja comencen a ser familiars, com els cucs troians o el phishing, entre d'altres estafes digitals. Davant el desig dels pares de protegir els seus fills de la ciberdelinqüència, cal més control i comunicació. Però no som conscients moltes vegades amb qui ens relacionem quan estem a les xarxes, o no posem en dubte la credibilitat o el que hi ha al darrere del missatge o quin és el missatge. És a dir, tot el que hi ha internet no és cert, però jo diria que la comunicació continuada amb ells és fonamental i no perdre-la. És a dir, hem de començar amb ells de petits i que amb 10-12 anys tinguin capacitat per buscar-nos a nosaltres una solució de confiança per resoldre un problema que segur que se'ls hi planteja. Els alumnes han pogut retransmetre la conferència a través del Twitter. L'acte no se l'ha perdut l'alcalde de la ciutat, gran aficionat en l'ús de les noves tecnologies. Amb aquesta trobada s'acaba el cicle de conferències programades amb motiu del 25è aniversari de l'Institut Torre del Palau. A partir de dilluns ja es podran sol·licitar els abonaments per a la piscina municipal de Vallparadís. Aquest any es pot fer el tràmit directament a les taquilles de la piscina. La temporada de bany començarà el diumenge 23 de juny i acabarà l'1 de setembre. La setmana vinent començarà la tramitació de les sol·licituds d'abonament per a la piscina municipal de Vallparadís, que obrirà la temporada de bany el pròxim 23 de juny. Aquest any la documentació s'haurà de lliurar a les taquilles de la piscina en lloc de les oficines de la direcció del Parc de Vallparadís, com s'havia fet fins ara.
A partir de dilluns vinent, 3 de juny, i fins al pròxim 21 de juny, les persones interessades podran lliurar la documentació en els horaris de 10:30 a 13:30 i de 15 a 18 hores. Un cop iniciada la temporada de bany, la gestió dels abonaments també es farà els dissabtes de 16 a 18 hores. Els sol·licitants hauran de fer el pagament i recollir els abonaments a les taquilles a partir del 23 de juny, una vegada comenci la temporada de bany que finalitzarà l'1 de setembre. L'Ajuntament de Terrassa ofereix la possibilitat de demanar bonificacions en els abonaments de la piscina de Vallparadís, tant per raó de capacitat econòmica, família nombrosa, discapacitat o jubilat. Comencem els esports parlant d'hoquei herba. Acabat el playoff pel títol de Lliga i la Copa del Rei, comencen els compromisos amb la selecció espanyola. Salva Indurany ja ha convocat els jugadors per a la tercera ronda de la World League a Rotterdam. A la llista hi figuren 12 terrassencs. Una vegada finalitzades totes les competicions de clubs d'hoquei, és l'hora dels compromisos de seleccions. Aquest dimarts, Salva Indurain ha donat a conèixer la llista de 21 preseleccionats per afrontar la tercera ronda de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. A la convocatòria hi ha un total de 12 agarencs procedents de 6 equips diferents. Atlètic i Club Agaran aporten 3, Oriol Peramiquel, Sergi Enrique i Marc Sallés del conjunt de Can Sales i els ratllats Ramon Romeu, Vicenç Ruiz i Edi Tubau. De la Lliga Espanyola també han estat cridats David Alegre i Xavi Llonar del Polo. Els altres 4 jugadors terrassencs militen en equips holandesos. Santi Freixa i Roc Oliva de l'Amsterdam, el porter Quico Cortés del Den Bosch i Ramon Alegre del Campong. Espanya iniciarà la preparació per la World League a Terrassa, on es concentrarà del 6 al 10 de juny. Durant aquests dies, el combinat d'Indurain afrontarà 2 partits amistosos davant Nova Zelanda, un al camp federatiu i un altre a les instal·lacions del Polo. Una vegada finalitzada aquesta concentració, el seleccionador espanyol descartarà 3 jugadors abans de marxar a Rotterdam. A la ciutat holandesa, Espanya afrontarà un nou amistós contra la selecció anfitriona el dia 11 de juny. El combinat nacional no debutarà a la World League fins al dia 14 contra un rival encara per conèixer. Aquesta competició és classificatòria per la Copa del Món de l'any vinent a La Haia. Només qui arribi a les semifinals de la World League tindrà plaça pel Mundial. Doncs alguns d'aquests jugadors agarens que són internacionals no els veurem la temporada vinent a la Lliga Espanyola. L'Atlètic perdrà fins a 5 components de l'actual plantilla. La baixa més sensible serà la del seu capità, Sergi Enrique. El defensa militarà la propera temporada al Darling de Bèlgica. La Lliga belga serà també el destí d'Oriol Peramiquel, que ha fitxat pel subcampió d'Europa, el Dragons, i de Marc Pujal, que anirà al Royal Leopold. Les altres dues baixes són les d'Andreu Enric, que s'ha compromès amb el Pinoque d'Holanda per 2 temporades, i de Marc Torrente, que marxa a Austràlia. Ja l'any passat, entre els que es van retirar i els que van marxar fora, Roger Pallarols es va quedar sense 7 jugadors que es van proclamar campions de Lliga. En el capítol d'altes tornaran a Can Sales Pau Freixa i Dani Malgosa, i es preveu que pugin al segon equip jugadors del Vallès i del Juvenil. I acabarem els esports amb escalada. El centre muntanyenc Sant Llorenç ha acollit una prova de la Copa d'Espanya de dificultat. La cita ha reunit els millors escaladors en les categories absoluta i juvenil. El centre muntanyenc Sant Llorenç va reunir el passat cap de setmana l'elit de l'escalada nacional, ja que el rocòdrom del Club Agarenc va ser l'escenari de la segona prova de la Copa d'Espanya de dificultat en categoria absoluta i juvenil. L'escalador del Manlleu, Ramon Julián, va tornar a imposar la seva llei. Tal com va succeir a Saragossa fa 2 setmanes, es va fer amb el triomf a Terrassa amb molta autoritat. Una victòria que li permet encapçalar amb mà de ferro la general, demostrant un cop més que és el millor escalador en l'actualitat. M'he trobat una mica tens a tota la part de baix de l'inici, a la meitat de la via ja m'he tranquil·litzat una mica i la part de dalt he tingut d'apretar més. Crec que ha estat una bona competició. El rocòdrom és poder un dels més verticals que hem fet a la Copa d'Espanya, però bueno, la veritat és que ha sortit molt bé tot.
Els també catalans Víctor Esteller del Club Esportiu Universitari Enginyer Telecos i Marco Jubes del Manlleu van acabar en segona i tercera posició respectivament. En categoria femenina, la veneçolana fincada a l'Aragó Eileen Jubes va repetir victòria i es perfila com la clara candidata al títol final. L'exigent rocòdrom del centre muntanyer Sant Llorenç va passar factura a alguna de les escaladores que optaven a la final. La verdad era bastante exigente la última vía porque tenía mucha resistencia y un poco difícil de leer en la visualización y pues yo creo que cuando te vas sintiendo bien y vas sintiendo confianza pues hay que confiar en eso y subir y seguir arriba. L'escaladora local Elena Alemán i Marta Palou de les Ascensiones Guiades van completar el pòdium. La classificació general la continua encapçalant Jubes, seguida de la basca Irati Anda i Alemán. En categoria juvenil, excel·lent paper dels escaladors catalans. Marina València, del Rubí, es va imposar en sub-16 femenina. Marta Palou, després d'acabar tercera en la prova absoluta, es va endur el triomf en sub-18 i Paula Alzina de Manlleu ho va aconseguir en sub-20. En nois, l'única victòria catalana va ser per a Pau Jové de la Unió Excursionista de Sabadell en sub-18. Aquest cap de setmana, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC proposa una activitat gratuïta que repassarà com es va formar el massís fa 50 milions d'anys. Una ruta plena d'història per conèixer més a fons les nostres muntanyes. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC proposa aquest proper diumenge fer geoturisme al Coll d'Estenalles de forma gratuïta. Serà a les 11 del matí. El geoturisme és aquell turisme que es fa de forma sostenible i té respecte pel territori i la cultura que visita. Es titula Història geològica de Sant Llorenç del Munt i repassarà la formació del massís des de l'època de l'Eocè, és a dir, fa uns 50 milions d'anys fins a l'actualitat. És precisament durant l'Eocè que s'aixequen els Pirineus i les serralades mediterrànies. Els assistents podran entendre com està implicada la muntanya amb altres elements del relleu català, com la depressió central i el Prepirineu, així com amb altres massissos similars. També es posarà especial atenció en la composició dels conglomerats que formen el Parc Natural. Aquesta activitat forma part del Dia Europeu dels Parcs i la Setmana dels Geoparcs, liderada pel Consell Comarcal del Bages. Aquest dimarts de la tarda s'ha presentat a l'Ateneu Terrassenc el llibre Vivir en guerra, zona leal a la República 1936-1939, dels professors de la Universitat Autònoma Joan Serrallonga, Just Casas i Manel Santirso. El llibre, presentat per l'historiador terrassenc Josep Puy, mostra com es vivia el dia a dia de la guerra en el bàndol republicà, el nou ordre en el treball o en quines condicions es feien les tasques més quotidianes. L'estudi recorda que molta gent va deixar casa i família per la lluita, mentre que d'altres van optar per l'exili i sobreviure amb pocs recursos. Són alguns dels canvis que va patir la zona lleial a la República i que el llibre reflecteix. La Guerra Civil Espanyola és un dels conflictes més estudiats, però també un dels que encara conserva més ombres, amb informacions contraposades depenent del bàndol que explica la història. Per això, els especialistes en el conflicte publiquen nous estudis i treballs que porten valuoses informacions d'una guerra que durant molt de temps i en molts aspectes també s'ha intentat silenciar. Fins al 30 de maig poden visitar a la galeria del Centre Cultural i Social una exposició d'aquarel·les de tècniques mixtes amb obres de Francesc Poses, Ravelo, Anna Rizzo i Saldoni Soler. Amb les seves aquarel·les ens acomiadem. La informació continua al terrassadigital.cat i a les xarxes socials Facebook i Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.